Avui al temps de l'entrevista saludem a Irene Negre, ja és la diputada de Junts per Catalunya al Parlament. Què tal, Irene? Bon dia. Bon dia i ben tornada. Bé, un Parlament que ja va tancar l'any i, evidentment, tota l'espera d'este pressupost de la Generalitat. Des de Junts, com ha avançat la negociació? Han parlat amb vosaltres des d'Esquerra Republicana. S'aprovarà, no s'aprovarà? Com ho veus? Bé, jo crec que encara queda molt treball per dur a terme en negociacions per saber si des del nostre grup s'aprovarà o no el pressupost que ens proposa Esquerra Republicana de Catalunya. Creiem que nosaltres li podem fer molt bones aportacions, per això les vam proposar-les des del grup parlamentari per a que tinguessin a bé de valorar-les i estem en aquest procés de negociació. No teníem resposta, però ara es veu que sí, que algunes de les qüestions ens han donat resposta i estem treballant-ho d'una manera sectorial, perquè creiem que una negociació no és una adhesió, no? Per tant, a partir d'aquí hem de negociar tots els punts de vista, perquè cal recordar que Esquerra té 33 diputats de 135 i cal buscar els equilibris democràtics parlamentaris per tal de dur a terme qualsevol l'acció que tinguem al Parlament. El pressupost es va presentar poc abans del trencament entre Junts i Esquerra. El va presentar un conseller que era de Junts. Clar, ara este discurs, com es pot fer el fet de continuar negociant un pressupost que es va fer des d'un membre de Junts? Sí, molt fàcil. El conseller Giró va fer uns pressupostos de coalició. Per tant, aquests pressupostos responien a diverses visions polítiques de dintre el mateix govern. A hores d'ara, aquests pressupostos no són els del conseller Giró, perquè el conseller Giró els haguera fet molt diferents dels que haguessin fet en coalició. Per tant, és tan simple com això. Ara tenim uns nous pressupostos sobre la taula que hem de valorar i des de Junts per Catalunya portem i aportarem sempre la nostra visió per millorar el futur de Catalunya. Si ho parlem en clau ebrenca, què proposa Junts per a les Terres de l'Ebre com a mocions al pressupost? Bueno, nosaltres, de moment, estem encara als grans trets, no? S'ha presentat les 50 propostes de Junts per Catalunya i estem encara a grans trets. Evidentment, hi ha un treball territorial, una base territorial àmplia en el que s'ha demanat al nostre territori, que és allò que vol que defensem quan anem a negociar ja temes més territorials, i ho farem públic quan arriba el moment. Creiem que no és suficient madur l'acord als grans àmbits com per a entrar ja en àmbits territorials. Per exemple, en el cas de Movem o de Com ho Podem, es va negociar la tornada de l'Avant, que s'ha qualificat, per exemple, des de Transignes o des de Diàspora Ebrenca com un gran avenç, la tornada de l'Avant en cas que s'aprovi el pressupost. Què li sembla a Irene Negre esta recuperació, si al final és probable que s'aprovi el pressupost? A mi em sembla genial, tot el que sigui beneficiós per a les Terres de l'Ebre em sembla genial, més que res perquè nosaltres també des de la conselleria, quan estava al capdavant el vicepresident, també hi treballàvem per tal d'aconseguir aquest retorn dels trens. Hi ha moltíssimes cartes intercanviades amb Madrid i moltíssimes reunions on els hi demanaven que aquest servei imposat a les Terres de l'Ebre, no? Perquè consideraven que era un servei comercial i era algo que nosaltres sempre estàvem denunciant, que no era un servei comercial, era una necessitat per al territori. Necessitem tenir uns trens dignes per arribar a les connexions en les grans ciutats i poder tenir una via directa i no les condicions en les que estem. Per tant, si això acaba sent una realitat, ho celebro, també em sorprèn i sóc una mica incrèdula veient, no?, tota la resposta que ha anat tenint l'estat espanyol fins ara al respecte. Però si aquesta cosa està sobre la taula i és una realitat, evidentment tot el que sigui bo per al territori és bo per a Junts per Catalunya. Des de Transignes i altres plataformes en defensa del transport públic també denuncien que a poc s'està, diguéssim, desmantellant, no?, els ferrocarrils regionals que són, o de Rodalies, que són els que presten un servei públic més que un Avant, que seria un tren de velocitat alta. Què en pensa?
Bueno, jo soc usuària del tren quan puc, perquè moltes vegades no puc agafar-lo per qüestions d'horaris o per qüestions d'averies que et trobes i acabes tirat 4 hores a la via. Per tant, sí, cal una millora en les infraestructures, una millora en els trens, cal millorar moltíssim el sistema de trens de Catalunya, i per això també des de Junts per Catalunya ja vam sortir també reclamant moltíssimes vegades que l'Estat fes el traspàs dels trens a la Generalitat de Catalunya i que siguéssim des de la Generalitat nosaltres els que gestionem els recursos per poder dur a terme totes aquestes sèries d'innovacions que tan necessàries són a hores d'ara al sistema ferroviari català. Si parlem d'una altra infraestructura per al territori, i estem parlant ara evidentment de la reclamació de la construcció d'un nou hospital, es van portar les més de 20.000 signatures al Parlament. Me penso que vostè va estar en les reunions que es van fer amb la plataforma per l'hospital. Bé, en quina postura està Junts? Nosaltres sempre hem tingut contacte amb la plataforma pel nou hospital. De fet, des de la conselleria, quan estava al capdavant el conseller Argimon, ja es va anunciar que es farien aquestes obres de rehabilitació al Verge de la Cinta i que al mateix temps es començava a caminar per la construcció d'un nou hospital a Terres de l'Ebre. De fet, ja es va demanar a l'Ajuntament de Tortosa que presentés l'emplaçament al qual consideraven que seria oportú per tal d'iniciar tots els tràmits de serveis tècnics que s'han de dur a terme a l'hora d'estudiar la construcció d'un nou hospital de Terres de l'Ebre. El posicionament de Junts no ha canviat, continuem estant on érem, per tant, exigim també que des del Departament de Salut se continuï aquesta feina que ja es va fer amb el conseller Argimon al capdavant i que sigui una realitat tant la rehabilitació del Verge de la Cinta com la construcció del nou hospital de les Terres de l'Ebre. Pensen que serà possible, finalment? Si està a les mans de Junts per Catalunya, serà possible. Bé, i sobre el fons nuclear, un altre dels temes de debat d'aquestes últimes setmanes, hi havia el debat especialment entre la moció que va presentar el PSC per a la reforma, de la qual vostès estaven a favor, o en bona part. Finalment es debatrà aquesta setmana i en principi s'aprovarà, no? Bé, és que aquí s'ha fet una mena de discursos enganyosos, no? Perquè primer es va sortir dient que això seria una catombe, no? per a la Ribera d'Ebre. Després se va dir que aquesta proposta liquidaria tota la feina que s'havia fet amb el fons nuclear. Després se va dir que no es podien presentar esmenes. Al final hem de ser responsables en el càrrec que ocupem i hem de transmetre la informació correcta a la població, no es pot enganyar. Si anem pel camí de l'engany, segurament no anirem bé. Per tant, això és una modificació de la proposició de llei per lectura única, que el que significa és que si es dona a tràmit aquest text serà esmenat. És qüestió que he anat explicant cada vegada que he tingut l'ocasió perquè la gent sigui conscient del que estem fent. Aquesta proposta del PSC que ens obri la porta a poder negociar ens sembla correcte, perquè quan estem parlant de més diners per al territori ens sembla perfecte, i quan estem parlant de més governança per al territori també ens sembla perfecte. Com ho aterrem? Evidentment, Junts per Catalunya tenim un model propi, que ja vam dir que el faríem palès, i de fet estem treballant i està tenint una bona acollida i per part del grup parlamentari proposant, i la nostra intenció és sempre més diners per al territori, més governança per al territori, evidentment tenint en compte que el departament ha d'estar al capdavant d'aquesta governança, perquè és un fons molt complex, de molts diners, i aquí ha donat la sensació al final també que és fora la joguina d'alguns i que alguns estiguessin més disposats a perdre els diners que no pas a perdre el poder de repartir-los. I així no anem bé. Tu has de pensar en clau territorial, tenir clar que aquesta ampliació de radi, de zona, nosaltres garantirem, no?, que a la zona Penta 1 arriben més diners i que a la zona Penta 2 també hi tinguin la seva part de diners, perquè considerem que totes aquestes petites poblacions afectades dintre de la zona Penta 1 i Penta 2 requereixen d'aquests diners. Parlàvem inicialment de la proposta de la llei que deia 24 milions d'euros en un radi de 0 a 20 quilòmetres, i ara tenim sobre la taula 60 milions d'euros de 0 a 30 quilòmetres, que és el que hem de repartir. Llavors, en un acte de filibusterisme parlamentari, Esquerra demana al Consell de Garanties un informe perquè al·lega, una, que no està d'acord en la governança que proposa el PSC i que no està d'acord
en el tema del radi dels 30 quilòmetres perquè agafa part de l'Aragó. Sí, agafa part de l'Aragó, però també agafa part de la mar. Evidentment, la Generalitat de Catalunya ni intervindrà a l'Aragó ni intervindrà dintre el mar, intervindrà dintre el territori administratiu català. Per tant, aquestes esmenes que s'han de presentar a partir de la votació demà de la lectura única, si es prospera, que esperem que sí, i així demanem als grups parlamentaris que donen suport perquè és una cosa molt bona per al territori, si prospera, presentarem les esmenes que intentarem que siguem el màxim consensuades en tothom per tal de tirar endavant un acord de territori ampli i de veritat. A què es deu o per què pensen que Esquerra s'ha mostrat tan contrària a les propostes d'altres partits? Bé, això crec que és una pregunta que han de venir a respondre directament des d'Esquerra, perquè jo no ho sé, però també demanaria que responguessin la veritat. Jo crec que és una mica de reticència en esta nova governança que es proposa des del PSC i que segurament serà treballada també des de la visió de Junts per ser una governança equitativa i justa i realment viable. I entenc que s'ha jugat molt a que sigui la joguina, mai més ben dit d'algú, i no és una joguina. Estem parlant que són uns fons que han d'ajudar al reequilibri territorial, a dinamitzar l'economia i a treballar per la sostenibilitat de les Terres de l'Ebre. Per tant, a partir d'aquí cal tenir present què és el que anem a fer i quan expliquem les coses, explicar-les bé, perquè si no poden donar peu a confusió. Si continuem parlant de... diguéssim, acords entre diferents partits. Un altre és, evidentment, la reforma del delicte de sedició i malversació. En quin punt està Junts? Bé, jo crec que hem sigut molt clars ja, també en aquest tema. El secretari general, just ahir mateix, també en feia declaracions. Aquí crec que hi ha un concepte que es diu negociació que no queda clar, no? I un concepte que es diu majories parlamentàries que tampoc queden clars, i un concepte que es diu que ets president de la Generalitat gràcies al suport d'una majoria parlamentària que has perdut, tampoc queda clar. Llavors, en primer terme, el que cal és que quan tu vas a negociar en nom de Catalunya és que tinguis el suport de Catalunya. A hores d'ara, el president no està legitimat per a parlar ni en nom del procés d'independència de Catalunya ni en nom del Parlament de Catalunya perquè no té el suport. Creiem que s'està intentant blanquejar aquesta repressió i no hem de mirar les solucions personals, hem de vetllar per la llibertat de les persones, la llibertat de la mobilització, i creiem que amb tota aquesta reforma del Codi Penal s'està fent massa a correcuita. Fer modificacions de codis penals a correcuita poden generar molts problemes a l'hora de les interpretacions i hem de vetllar per Catalunya i els catalans, no per una persona o per dos. Tornant a la política local, ens encaminem ja a un any que serà complicat, perquè hi haurà almenys dues eleccions, és possible, tant les locals com les generals a final d'any, que crec que tocarien. En la clau local, des de Junts, com s'està treballant a les Terres de l'Ebre en l'elaboració de les candidatures? Ens costa que potser ha costat una mica en alguns municipis arribar a conformar una llista. En principi la van anunciar de cara a finals d'estiu. Bueno, Junts per Catalunya estem treballant per fer llistes a tot arreu de Catalunya, on puguem, evidentment, a les Terres de l'Ebre també, i farem llistes a tots els pobles on puguem arribar a incidir. Fer una llista o trobar un cap de llista no és fàcil, no? Moltes vegades, però per això es treballa, per transmetre aquella il·lusió del projecte i de que la gent treballa per al seu poble i poder representar també a Junts per Catalunya. I això és el que farem i és el que estem fent, treballar per a que persones s'il·lusionen pel projecte de Junts per Catalunya, però sobretot pel seu projecte local. Hi hauria marge per a arribar a acords en altres formacions ja més implantades a depèn quins municipis? A posteriori de les eleccions, en anterioritat, no sé en quin punt m'està fent la pregunta. És possible que abans. Abans de les eleccions. Bueno, jo crec que és una qüestió que s'ha de tractar. Ja hem demostrat que som un partit assembleari, nosaltres tenim unes CMTs que són les que valoren qui serà la proposta del cap de llista i que està votada per assemblea en alguns casos, i en alguns casos en funció del reglament se fa d'alguna altra manera, però nosaltres, evidentment, tot el que fem Junts per Catalunya, tots els acords que es puguen dur a terme a Junts per Catalunya seran ratificats per la seva gent. Vostè també ha estat molt implicada en associacions
culturals o de caire polític, com és el cas de l'ANC, però veient el que ha passat a Òmnium Terres de l'Ebre en el seu ja extresorer, què en pensa? La veritat és que em vaig quedar molt sorpresa en la notícia, perquè al final les relacions humanes doncs, també són importants, no? I quan passen coses en gent que has estat treballant de la seva mà tan greus, te sorprèn moltíssim. Jo vaig mostrar el meu suport a la presidenta d'Òmnium, el meu recolzament en el que poguessin necessitar, i molt sorpresa, la veritat, si la persona en qüestió ha acceptat aquest delicte comès i que retornarà els diners, és que tampoc no queda... Jo no voldria entrar en valoracions de quina és la millor mesura que ha de dur a terme una entitat que no és la meva. A partir d'aquí, tot el suport a Òmnium Terres de l'Ebre i a la seva presidenta, i molt respectable totes les decisions que puguen prendre. Irene Negre, diputada de Junts per Catalunya al Parlament, moltes gràcies per haver vingut avui aquí al programa. Gràcies a vosaltres.